Dels prop de 82.000 productes considerats perillosos requisats pel Servei d'Inspecció de Consum, bona part estaven destinats als infants. De 7.000 juguetes, més de 16.000 unitats de moc viscosa, més de disfresses i accessoris de carnaval. Però més enllà dels articles retirats, Consum va rebre més de 8.700 reclamacions per part dels consumidors, unes 1.200 més que el 2017. Podríem dir, la gent se queixa més? Bueno, potser si la gent se queixa més, però també li hem posat més fàcil a la gent per queixar-se, que no mos faci peresa fer una reclamació. Hem de pensar també un poc en el benefici col·lectiu i no només en la recompensa immediata que nosaltres puguem obtenir. Els sectors més reclamats a les illes continuen sent, per aquest ordre, el de la telefonia i el del transport aeri. En el cas de Menorca, però, són moltes més les queixes dirigides a les aerolínies. El primer motivo de reclamación suelen ser retrasos y cancelaciones. Y luego hay otras cuestiones que tienen que ver con la pérdida de equipaje, que tienen que ver también con las pérdidas de conexión, problemas tal vez en el embarque, como por ejemplo puedan ser las cláusulas no-show. De fet, la reclamació de 5 consumidors per aquesta clàusula que no permet fer servir el bitllet de tornada quan no s'ha utilitzat l'anada va afavorir l'any passat la major multa imposada mai per Consum, 448.000 euros a la companyia Iberia, uns doblers que l'aerolínia ja ha abonat i que fan que totes les sancions del 2018 sumin més d'1.700.000 euros.